El País Valencià ha patit en les últimes dècades una fortíssima especulació immobiliària que ha degradat el paisatge. Els interessos econòmics d'uns pocs promotors, amb la complicitat de cacics i polítics, han prevalgut sobre la conservació de la natura, però també sobre la identitat valenciana. Amb aquest model, davant la falta d'interès polític, el País Valencià perilla en la llengua, les tradicions i la cultura. Però hi ha gent que lluita perquè això no passi. Al País Valencià hi ha nombrosos moviments socials que lluiten contra aquest model ultraliberal d'enriquiment amb el totxo. A Elx, ciutat industrial, es mantenen vives les tradicions i l'activitat agrícola gràcies als moviments socials. Avui s'hi celebra un mercat ecorural. El municipi d'Elx té sortida al mar. Per això està catalogat pel govern valencià com a municipi de costa, malgrat que té una gran extensió agrícola. El Camp d'Elx no té suport de l'administració. Ha de ser el moviment associatiu el que lluiti per reivindicar-lo. Lo primer és reivindicar el nostre territori. El Camp d'Elx també existeix, igual que Teruel estem en aquest sentit. Però som camp, volem seguir vivint en el camp i volem seguir mantenint el camp. L'Associació per al Desenvolupament Rural del Camp d'Elx vol, però no pot legalment, desplegar una xarxa de cases rurals i d'activitats tradicionals. Pateixen un model de desenvolupament que només pensa en el turista de costa. Ara mateix estem envoltats de 5 camps de golf i els 5 camps de golf que hi ha en la contornada del municipi venen els camps de golf con vistas a los parques naturales, estan en Elx, con vistas al paisaje agrario del campo de Elche. Chica, no nos deja fer turisme rural. No podem fer rutes en bicicleta, rutes de senderisme, turisme ornitològic, com en el Delta de l'Ebre. Esto es una incongruència bestial. En definitiva, volen mantenir els costums i les arrels culturals i preservar el patrimoni. Som un moviment que va molt despallet, que diríem així, però no anem a parar. No anem a deixar que facin el que es doni la gana en el nostre territori, ni com els demés es doni la gana. 5.200 habitatges, centres comercials, hotels, camp de golf, 2 grans carreteres. Aquest era el projecte d'uns promotors immobiliaris al riu Algar, a Altea. Un moviment ecologista el va aconseguir aturar. Quan algunes persones vam tindre coneixement del que estava passant i van començar a mobilitzar-nos, van presentar al·legacions, vam arreplegar firmes, vam fer manifestacions. Va ser una lluita llarga, però que ha anat sensibilitzant al poble. Al principi se va aconseguir endarrerir, sense ser un fre total, però després la conjuntura econòmica, un recurs contenciós que havia posat, el cas és que ara el projecte està paralitzat, sí, afortunadament. Altea és un poble de costa amb una forta pressió urbanística. Pues la veritat és que la pressió urbanística jo l'he viscut com una pressió molt forta. Fins i tot m'han donat ganes moltes vegades d'anar-me'n. En concret, la del riu no, perquè no l'hem viscut, era sols una amenaça, però la de la Serra de Bèrnia que veieu ahir, jo duc 20 anys vivint a aquest poble i durant uns anys, quan m'alçava pel matí i mirava la serra, m'eixien les llàgrimes, perquè no ho podia suportar. O sigui, em pareix una cosa feta d'una manera tan irracional i tan poc de respecte a la nostra terra que no ho podia suportar. Hem viscut un autèntic terratrèmol, no? Un autèntic terratrèmol que ha capgirat tots els espais de qualitat ambiental. No? I hem viscut una degradació contínua d'aquest espai, d'una ocupació intensa d'aquest territori,
ni respectant les lleis mateixes que defensen el litoral, com la llei de costes. La terra dels enganys, la terra d'amargors, que sempre assequen plors. Soc del sud, del front meridional, del parlar refugiat, del somni exiliat. Tota la costa valenciana està construïda llevat dels espais naturals protegits. Cada quilòmetre quadrat del País Valencià ha rebut unes 300 tones de ciment, 5 vegades més que la mitjana europea. Això és degut a un cicle econòmic alt i a l'arribada de molts turistes estrangers i amb l'empara d'una llei despietada, la Llei Urbanística Valenciana. Amb aquesta llei, un ajuntament pot expropiar terreny rústic a un propietari contra la seva voluntat per poder construir-hi noves urbanitzacions. Els promotors immobiliaris són els amos del territori. Que la ley valenciana deja lo que es la planificación del territorio en manos privadas. Es el ejemplo máximo de neoliberalización. Ya no es que el promotor construya, es que el promotor es el que decide dónde, cómo, cuándo quiere construir i planificar. Com a resultat d'això, al País Valencià hi ha més de 500.000 vivendes de segona residència. Una ideologia en el poder molt ultraliberal que ha favorit molt, diguem, el que qualsevol pugui arribar a invertir, no importava la manera, en un discurs de la prosperitat valenciana, de que estaven funcionant millor que mai, que esto era la Florida o la Califòrnia del Mediterrani i d'Espanya. Quan tu juntes tot això, és un còctel explosiu. És un còctel de, diguem, una evolució urbanística absolutament descontrolada i que no obeeix a criteris de racionalitat, de sostenibilitat o de democràcia, sinó que obeeix només a això que es diu l'urbanisme de promotor, a un urbanisme de sálvese el que pueda, la pirateria econòmica. Una vez consolidado Marinador Ciudad de Vacaciones, que se ha convertido en el complejo turístico más demandado del litoral mediterráneo. Y a tan solo 3 kilómetros frente al mar, construiremos Marinador Golf. Marinador Golf ocupará una superficie de casi 19 millones de metros cuadrados, superior a los centros urbanos de València i Valladolid. La zona és tot això que està així darrere mi, a la meva esquena, que arriba fins a les muntanyes que veiem al fons. El poble de Cabanes precisament està passat aquestes muntanyes i agarraria tot este pla que tenim més totes aquestes muntanyes. El Hotel Venecia, con 600 habitaciones, contará con preciosos jardines, casino, sala de fiestas y un centro comercial con románticos canales por los que disfrutar de un inolvidable paseo en góndola. El Hotel París será un paseo por la ciudad luz. L'Enric Climent lluita cada dia contra projectes com aquest. Jo he sigut un afectat també, dins de lo que era ma casa, sí, molt propet a Castelló, i vaig a començar lluitant per defendre el que era meu, la casa on havia criat els meus fills, on havia fet i havia construït una família. Bé, d'esta lluita em vaig donar compte de que jo, que sóc una persona amb uns certs estudis i una certa preparació, jo no tenia ni idea de lo que eren les lleis urbanístiques valencianes i anava, em perdó per l'expressió, el cul a l'aire, no em podia defendre. Així va néixer Abusos Urbanístics No, una plataforma cívica molt activa que ha aconseguit una gran fita: alertar la Unió Europea del que passava al País Valencià en matèria d'urbanisme. Han enviat a Brussel·les unes 20.000 queixes de petits propietaris afectats que els han expropiat terreny rústic per convertir-lo en nous habitatges. Fruit d'això, diversos europarlamentaris van visitar el País Valencià per constatar les denúncies sobre el terreny. Com a resultat d'això, el Parlament Europeu va condemnar enèrgicament el model immobiliari valencià perquè vulnera els drets fonamentals de les persones. I tens que recurrir a tot, i en última instància com farem nosaltres, senyors, el Parlament Europeu. Se'ls ha posat una boca con la trapa d'una alcantarilla per dir-me, sou europeus? Doncs vale, som europeus, aprofitem-lo.
No pensem, no, és que Europa està ahí a banda, està a partir d'ahí, dels Pirineus està... No, Europa està així, on xafe jo. I els meus drets com a europeu vull que se defensen. I això ho podem fer tots. I la Comissió Europea ha enviat l'estat espanyol al Tribunal de Justícia de Luxemburg per la llei valenciana d'urbanisme. I això gràcies a la feina de persones com l'Enric. Que això no se guanya, no és una guerra que es guanya en una batalla. N'hi ha massa interessos per enmig. Per una banda està el poder polític, per una altra banda està el poder dels diners. I davant estem nosaltres que no tenim ni poder polític ni diners. Però tenim la raó, i en aquesta raó lluitem. El model urbanístic valencià va néixer fa dècades. El boom immobiliari va començar als anys 70 i Torrevella es va convertir en el símbol del turisme familiar, popularitzat pels apartaments regalats en el concurs televisiu 1, 2, 3. I aquells anys van arribar també els estrangers que buscaven el sol. Algunas empresas orientaron su producto al extranjero y en el año 89 llegaron a vender una casa cada 7 minutos a extranjeros, fundamentalmente hacia nórdicos. Estas empresas tenían un par de hoteles, les pagaban a los suecos y a los noruegos, les pagaban el viaje, llegaban aquí, los inflaban a sangría y después les vendían un pequeño bungalow por unos 10 o 12 millones de pesetas. Com a conseqüència d'això, la costa valenciana és una muralla de formigó, una gran pantalla arquitectònica. Per aquestes pantalles arquitectòniques que amaguen aquestes vistes, furten aquestes vistes i la privatitzen. Privatitzen perquè la vista la té el que té la vivenda o el xalet a primera línia de platja, però el que ve a contemplar el litoral és una vista absolutament degradada, no? El mar el tenim ahí lliure, doncs anem a construir ahí i te fan un parapeto i una muralla que riu-te tu de la muralla xina. És a dir, te fan una primera banda tota a base d'edificis i de construccions i el que està en segon línia, immediatament en segon línia, a només 100 metres de la vora del mar, ja ni veu el mar i no sap si està a la vora del mar o està en el Pirineu. El paisaje se ha vendido a trozos, como podéis ver, se ha vendido a trozos y cada uno tiene una pequeña, bueno, algunos, los más privilegiados tienen una pequeña ventana al mar, porque el resto, como veréis, ni siquiera tienen eso, ¿no? Primero se vendió la línea de costa. Cuando la línea de costa se ha colmatado, como veis aquí, se cambió el azul del mar por el verde del campo de golf. En torno al verde del campo de golf se han construido miles y miles de viviendas, ¿no? Però l'època de les vaques grasses s'ha acabat i el totxo ja no és negoci. La bombolla immobiliària ha patat amb força al País Valencià i més de 400.000 habitatges estan per vendre. Però lo terrible és que quan acaba el cicle n'hi ha molt més atur que al principi del cicle i la demanda de vivenda real, no especulativa, és a dir, la gent que de veritat necessita una vivenda perquè vol casar-se, vol independitzar-se, està tan alta, diguem, com quan començava al principi del cicle alt. Els diners diuen, no, es que están produciendo mucho dinero. Sí, producen mucho dinero, però aquests diners no dormen en la comunitat valenciana. Dic, és més, jo dubte ni siquiera que dorguen en lo que se quiere a Espanya. Aquests diners voten d'ací i desapareixen. I l'únic que estem fent és arruïnar el país sencer. Però vale, la primera ruïna se produeix així. Però estan arruïnant el país perquè no dormen així tampoc. Malgrat la crisi, l'Ajuntament d'Alacant vol construir en aquest sequeral dels afores de la ciutat, on no arriba l'aigua, 13.000 vivendes. Más y mejor calidad de vida, de una forma sostenible. Lagunas de Rabassa. El promotor és Enrique Ortiz, imputat per corrupció urbanística i acusat de comprar partits de futbol com a propietari de l'Hèrcules. L'alcaldessa d'Alacant, Sònia Castedo, vol fer el projecte sigui com sigui. No és casualitat que estigui acusada d'acceptar regals i anar de vacances amb el iot del promotor a canvi de favors immobiliaris. I és que la corrupció urbanística s'ha estès a les administracions públiques valencianes. Consellers i presidents de Diputació com el castellonenc Carlos Fabra estan imputats. Presiento que es el comienzo de una buena amistad. Que Dios os bendiga a todos. Però també ho estan alcaldes i regidors de petits ajuntaments. La vergüenza se ha perdido. Se ha perdido la vergüenza porque ves alcaldes
llevando por los municipios coches no de lujo, sino de superlujo, conseguidos a través de la corrupción, alcaldes que llegan al ayuntamiento arruinados, consiguen ser alcaldes y se convierten en multimillonarios, o alcaldes que en verano pues se pasean en los barcos y los yates de los promotores. Un cas paradigmàtic és el del petit municipi de Sant Fulgenci, on van imputar part de l'equip de govern de l'Ajuntament. El tinent d'alcalde està acusat de rebre diners d'uns promotors perquè havia autoritzat una urbanització. La conversa es va gravar. Parece, Manuel, además, que no sé si puede ser un poquito que envíe de radio. Sí, no, me parece bien. Sant Fulgenci és l'únic municipi de l'Estat on l'anglès és llengua majoritària. La població s'ha multiplicat per 4 en 10 anys. Aquí la febre de la construcció d'urbanitzacions per estrangers ha arribat a límits insospitats. Són nuclis de població noruega, alemana, anglesa, russa, molt tancada, molt tancada. Això lo està afavorint el tipus de construcció, és a dir, la construcció d'urbanitzacions tan tancades genera la producció de microcosmos. En alguns casos, això sembla que ha baixat ara, però en algun moment a la Vega Baixa del Segura va ser un problema perillós perquè podia ser un focus de presència, per exemple, de mafiosos de països de l'est. És un lloc ideal per amagar-se en urbanitzacions immenses on tots els bungalows són iguals i tots són iguals, no? Segons l'Europol, la màfia russa té estructura estable al País Valencià des del 2003 i ha blanquejat desenes de milions d'euros en el totxo. Al país de l'olivera hi ha un riu de paper, unes galtes color terra, un somriure de... Però els moviments de resistència a aquest model són vius. Carlos Arribas és un dels referents ecologistes al País Valencià. Ell i la seva ONG, Ecologistes en Acció, fan la guitza a administracions i promotors, aturant o endarrerint desenes de projectes immobiliaris. Avui preparen la visita a l'illa de Tabarca. Volen comprovar si han començat les obres d'un polèmic passeig marítim que vol fer l'Ajuntament d'Alacant. Aquest projecte és una autèntica animalada, o sigui, perquè suposa la construcció de formigó en un lloc natural, un espai natural protegit dels valors ambientals. Això és una autèntica barbaritat. L'illa de Tabarca, a una hora en vaixell d'Alacant, és l'única illa habitada del País Valencià. Una petita joia, un símbol ecologista, catalogada com a zona d'especial protecció d'aus. Aquí és on es vol construir un passeig marítim amb formigó i uns miradors amb columnes. Quan ens van enterar d'aquest projecte, nosaltres vam fer pressió i l'Ajuntament i l'empresa promotora va modificar el projecte. Davant d'aquesta pressió el va modificar i el va retirar, diguem, de la primera línia del litoral i el va ficar més endins, més aprofitant el camí que hi ha ara mateix. Ecologistes en Acció ha presentat centenars d'al·legacions. Volen aturar com sigui aquest projecte, que costaria uns 200.000 euros. Els ecologistes proposen destinar els diners a netejar l'illa d'escombraries i runa, o bé convertir aquesta torre de vigilància en un centre d'interpretació de la natura. Un promotor vol fer-hi un casino. Però la lluita a Tabarca no acaba aquí. Hi ha uns bungalows il·legals que una sentència del Tribunal Suprem obliga a enderrocar, però continuen intactes.
sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent, transportant sentiments, viure mantenint viva la flama. Demolició! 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 Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. No només els ecologistes volen preservar la terra. A tocar de la ciutat d'Alacant, aquesta finca rústica resisteix malgrat que està encerclada d'urbanitzacions. En Tomàs i la seva família hi cultiven 17 varietats de raïm. Fan vi i oli. És un esforç gran perquè, a més, la quantitat de terra que tenim ja no ens és rentable treballar-la com per a poder viure d'ella. O sigui, hem de buscar altres plusvàlues en altre lloc per a poder seguir mantenint-la i no desfem-nos d'ella, que és el que pretenen els urbanitzadors, els constructors i tota aquesta gent, especuladors, en definitiva. El model immobiliari valencià destrueix l'activitat agrícola. A mi me pareix que el que no se pot fer és tractar de qualsevol manera el que és el sòl dels nostres avantpassats, els terrenys. Això s'ha dedicat i ha sigut sempre agrícola al 100% i estem carregant-nos tot el sistema agrícola valencià i ens l'estem carregant per la ratxola i per l'asfalt i per a tratar de captar l'atenció de senyors que vindran de fora a gastar-se 4 duros. Esto no és model ni és res, esto és especulació pura i dura. Un model tindria que ser una cosa que tinguera futur, però esto està abocat al fracàs. El que passa que els danys produïts ja seran irreparables. La terra fèrtil han acabat en ella. En Tomàs i la seva família han rebut temptadores ofertes de promotors immobiliaris per vendre la finca. Compramos diners, deixeu esto no val per a res. Bueno, vostè forma part d'un passat d'este lloc que ja no és productiu i per tant nosaltres li oferim aquí que donar-li molts duros. Volem estar aquí, som gent de la terra, ma mare va néixer en esta casa, el meu avi també, o sigui, som d'aquí, no volem anar amunt. Luego estem perdent què? Coneixements, estem perdent tradició, perquè la cultura del pelotasso, la d'enriquir-me com siga ja a tota costa, ha arribat a tots els puestos. I aquest sentit immoral de la vida, de que jo me fas ric i quan te fas ric estàs fent-te a costa d'un altre, això no s'ha captat, no se donen compte de que estan xafant-se uns a uns altres. Això és la pilera és que s'ofeguen i és que volen dir xafen els que estan baix per ofegar-lo i jo estar més amunt. I si seguim en aquesta filosofia, imaginen en què ens podem trobar. Però no només la terra i les tradicions corren perill, també el sentiment de país i la llengua catalana. Però que probablement si la població autòctona defensarà molt més la seva llengua, els que arribaran s'integrarien millor. El problema no es pot dir la culpa de que es perga el català a Alacant és dels immigrants. Jo crec que no. Els estrangers que viuen tot l'any s'identifiquen poc amb les arrels valencianes. La gent no sent la terra, no coneix, però tot això és un problema per a mi cultural també, no? Ens governa qui ens governa, són gent de fora, han vingut d'altre lloc, la gent no està vinculada a la terra i no els interessa. L'aprofitament, per exemple, per a generar xarxes multiculturals, sobretot en persones d'un poder adquisitiu alt, en tradicions culturals potents, crec que això seria un element molt important que no està aprofitant-se i no estem enriquint-nos tots, els que venen i els que estaven. S'ha de respectar els signes d'identitat del país on ven aquesta gent a passar un dia, una setmana, un mes, i moltes vegades es difumina, diguem, els signes propis d'identitat cultural, ja no diguem la llengua, ja no diguem els signes propis que fan que un territori siga autèntic i siga digne, no?
El País Valencià ha patit en les últimes dècades una pressió urbanística que ha malmès el paisatge, les tradicions i el sentiment de país. Però hi ha molts moviments socials ecologistes i de reivindicació de la terra que lluiten contra aquest model ultraliberal d'enriquiment amb el totxo.